primer programa del 2023, el podcast 25, que ara ja els enumerem com toca, no? Del primer a l'últim. O el que és el mateix, el quart episodi d'aquesta segona temporada, 25 capítols a part dels especials. Escolti'm, que això comença a ser un serial amb cara i ulls, No sé si ens hem de patar al final el cor de la ciutat, que en tenia 1906. Doncs aquest gener carregat de coses, sobretot amb els Premis de l'Acadèmia al Cinema Català, que tornen els 15ens Gaudí el 22 de gener, que no ens els perdrem, que tu l'hem d'estar allà, no? Ja ho vam dir-ho, no? Ojalà, jo tinc moltes ganes. A veure si ens deixen. La Holly també volia ser-hi. Sí, vosaltres aneu, jo no. Exacte, perdó, això no li mola. I abans de tot tenim els Globus d'Or, que són l'11 de gener. El fet és que seguim veient cinema com si no hi hagués un demà, gaudint molt i compartint amb tots vosaltres, d'aquest disfrute que no s'acabi mai. A l'Instagram, com sempre, Crazy Clips, vídeos, entrevistes, a tope, crítiques. Perquè no parem. Així que poseu-vos còmodes, tranquil·litats, bons aliments, que comença una festa cinèfila de tela i moltes propostes que tractar i una cinetúlia on hi haurà marro. Avui hi haurà marro. Ei, i el Palo Cotorasso, que avui és el Quart Hombre, aquella pel·lícula d'aquests inicis del Paul Verhoeven que avui ens recomana el senyor Pardal, que també donarà tema. Així que, com sempre, benvinguts als Cinecracs. Mestre Pardal, senyor Cthulhu, quina il·lusió que em fa tornar-los a trobar. Com esteu? Bé, bones tardes, bones nits i bons dies. I vinga, anem ja per feina. Digui Cthulhu i comencem a parlar de cine. Deixi'm saludar, digui. Saludar a tothom. Ja, home, per favor. Que ens veuen així més grossos i més amples després d'aquestes festes, però que tranquils que estem bé i disposats a parlar de cine, que també n'hem vist molt. No només hem menjat i begut, sinó que també hem vist molt de cine aquestes festes. Escolti'm, Cthulhu, vostè que està al cas, si algú fa algun comentari, si algú ens diu alguna pregunta, alguna coseta, vagi comentant que vostè és aquí el centre de comandament, que és el que ens va explicant una mica i el que va posar els tràilers i les imatges, etc. El que sí que volia dir és que avui no us penseu que la Holy Mary no hi és. La nostra Maria faltaria que no hi fos. El que passa que la tindreu una estoneta en un espai especial, que són els filmets de la Holy. I sorpresa perquè ens recomanarà cosetes, té informació, té tema. Així que jo crec que comencem ja amb les pel·lis dels bojos. Aquí qui vulgui començar endavant, que s'hi tiri, que es tiri a la piscina, no? Senyor Pardal, tiri. Va, vostè primer, va. En Pardal? Vinga, va. Vinga, començaré a parlar d'una pel·li que el Cthulhu i jo vam tractar breument a l'especial aquest de 9 anys que vam parlar una miqueta. I va ser The Host, que és la pel·li del director de Paràsitos. Com es diu, Xavi, que tu saps més de coreà? John Bong-ho, em sembla. Vale, John Bong-ho. Doncs és una pel·li fantàstica que heu vist tots dos, no? Doncs vol que li digui que jo fa temps que en parlem i no l'he vista encara? Doncs m'ho crec i cap problema. Per això no s'amoïni, senyor Sendrowski. Li recomano molt. Està ara a Prime Video. És una pel·li del 2006-2007 i és una pel·li de monstre que reprèn les pel·lícules d'aquestes dels anys 50 amb un perill radioactiu, químic, però és una adaptació fantàstica perquè aquí els protagonistes són una família coreana i els dolents són el govern dels Estats Units. Una cosa inèdita, perquè sempre estem veient el seu punt de vista, no? I la seva propaganda, i aquí ens trobem amb un protagonisme coral, també, que s'allunya de les pel·lícules típiques amb un heroi masculí, que és el que ens narra la pel·lícula, i és una família molt característica, també. Combina molt bé, com fa el cinema coreà, l'humor absurd, l'humor negre amb el terror, amb el suspens. I per mi també crec que avui en dia s'ha perdut una mica això, perquè ara quan veig un thriller coreà, em sembla que volen acostar-se més al cinema americà. Sí. A Sitges aquest any ha estat d'això, Sí, doncs abans tenien... El que m'agrada d'aquest cinema coreà era justament al contrari, que introduïen aquest humor absurd que em deixava una mica com dient que estic veient, no? I m'encanta ara. Doncs aquesta pel·lícula l'he tornat a veure i, bueno, ens trobem unes seqüències fantàstiques. La primera aparició del monstre, a plena llum del dia, és brutal. Brutal com està filmada, com ens mostra... És una escena multitudinària de gent
I després també em quedo amb una altra seqüència, que és un resum de tota d'aquesta combinació de drama amb humor, que és un funeral també multitudinari, i hi ha aquesta família i com es combina l'absurditat amb el riure i els plors, i després els actors estan fantàstics. Trobem el seu actor fetitxe, que és el que va sortir també. La primera va ser en Memories of Murder, si no m'equivoco, en Cthulhu. Per favor. Sí, una meravella. No em colo, no? Cine en majúscules, eh? Doncs ja ens trobem amb un director amb un talent increïble ja en aquella pel·lícula. I aquí doncs, continua una pel·li més ambiciosa, ja tenim un pressupost molt gran, amb uns efectes digitals que estan molt bé, o sigui, tu veus la criatura que és digital i està molt ben feta, és com un calamar radioactiu molt original, també. Ja dic, passaré una bona estona que a ti t'agrada fantàstic, que també en Sitgero, Sí, però també té un punt, com dic, de la família, que jo crec que és una pel·li més global. No és una pel·li de terror. No és una pel·li de terror a l'ús, que sí que hi ha moments. I després ens mostra el que ja hem vist, però d'una manera molt diferent. No podem preveure el que ens mostrarà, com ho mostrarà. Això és el que la fa molt interessant. I com juga amb els espais, amb l'arquitectura dels espais, amb la càmera, amb els sons, les grans interpretacions que tenen aquests actors. Una pel·li fantàstica. El director, perdoni'm ara que m'he despistat abans quan ha dit Bong Joon-ho, que jo aquests noms ja els barrejo tots, és el de Paràsitos o no? Sí. Exacte, sí. Mundialment després va fer Okja, que és una pel·lícula Netflix, em sembla, del 2017. Molt per tots els públics, potser, però que també és fantàstica. I que em va semblar entretinguda, no? Fàcil. És més blockbuster. No sé si dir blockbuster, potser no sé si... Però és fàcil, no? L'actor aquest fetitxe, que és el Song Kang-ho, ja sé que... I dic que sí, però... Ens oblidarem tot. És el mateix també que surt a Rompenieves, de Snowpiercer, no sé si la recorden, la del tren. I tant, home. És que la mala sort o la desgràcia que hem tingut és que ha arribat tard, a lo millor, al cinema d'aquest home aquí. Però la veritat és que des de Memories of Murder, que em sembla que és 2003, la que està parlant ara el senyor Pardal, de Host, és 2006, Vull dir, estem parlant d'una pel·lícula que té més de 15 anys. Que està al Prime, hem dit? Sí. Pardal, hem dit que està al Prime, No ho barregem amb Host, que és la que està de fa un parell d'anys, el tema de la pandèmia, d'espiritismos i tal, No té res a veure. De baix pressupost, que també està molt bé, però és molt diferent. I ell, la manera, si amb la que va triomfar més, evidentment va ser Paràsitos, va guanyar l'Oscar, tot el que ja sabem i tal i qual, però la manera de tractar la família i tot això, a les altres ja ho feia, The Host, per exemple. I també té una altra entremig, que aquesta em sembla que no està a cap plataforma, que és del 2009, que es diu Mother, que a mi particularment és una pel·lícula que em va agradar molt. Una altra. Que em va agradar molt. També és seva. És que tot el que ha fet, és que crec que gairebé res del que fa aquest home no t'ho pots perdre. Bueno, vam veure aquella... No sé si van venir vostès, que no? No sé si Pardal va arribar a venir a la Filmoteca de Barcelona, van fer un especial, precisament d'aquest director, que havien de posar Paràsitos, i per un tema de llicència, no sé quina història va passar, que no la van posar, i van posar una de les seves primeres, que si no m'equivoco és... Perro ladrador poco mordedor, o Barking Dogs. Sí, Perro ladrador poco mordedor, del 2000. Que no sé si surt... És una de les seves primeres que el director estava una mica arrepentit d'aquesta pel·lícula. Ell és molt amic de la Tilda Swinton. I ella precisament deia que per ella és una gran pel·lícula, no? És una pel·lícula que està molt bé, És uns inicis, molt més coreana en quant a que hi ha molts pocs diners, vull dir, una pel·lícula de principis, no? I a mi em va semblar que està molt bé. Clar. I ja hi ha una crítica social sempre, també. I en aquesta també de Host, i en Paràsitos ja és la pel·li més famosa d'ell, però sempre hi ha una crítica social. Els seus temes és un autor. I ja té uns temes des del principi de la seva carrera fins ara. I els explota en diferents gèneres, no? I fa metàfores. I ja dic que és un cinema molt ric. No només utilitza un gènere, però l'enriqueix molt. I això és feina d'ell i dels seus col·laboradors, evidentment. Sí. Parlem de Gaspar Noé, que ja fa dies que volia parlar-ne, passa que encara no havia tingut el plaer o la tristesa de veure Vòrtex. El gran Gaspar Noé torna a fer de les seves, és una pel·li diferent al que ens té acostumats, ens presenta una pel·li sobre el final de la vida, una parella de gent gran, ell amb un problema degeneratiu, no sé si és demència senil o és Alzheimer, i ell un home gran, ja cascat, que per cert és el Darío Argento. Ojo, no és un actor qualsevol,
sembla que la història està inspirada precisament en els pares del Gaspar Noé. Un bany cru de realitat, per mi és una pel·li, uau, és quasi un documental, allò sense filtres, potent, amb una pantalla partida entre dos, on van seguint cadascun dels dos protagonistes en el mateix domicili, Llavors aquesta càmera que separa cadascú de l'altre, al final t'està mostrant aquesta bombolla on te viu cadascun amb la seva ment, no? I amb el seu problema alhora, no? Ostres, una pel·li llarga, de les que evidentment no són fàcils, s'ha de trobar el moment, i a mi m'ha costat trobar-lo, al final l'he trobat, i m'ha al·lucinat. Ho deia, l'altre dia vaig fer la llista de les 10 pel·lis que m'han agradat més del 2022 i aquesta podria haver-hi estat, es va quedar Mira, no va entrar perquè no va entrar, però estava a la porta. L'acabes i necessites agafar aire. Jo, de fet, jo m'agrada molt l'NBA, vaig haver de fotre un partit de l'NBA per allà si em distrec, però la pel·lícula et persegueix, Et persegueix. Necessari, interessant, potent, ben feta, i s'ha de veure. Una frase que fa servir el director al principi de la pel·li, diu, para aquellos que su cerebro se pudrirá antes que su corazón. Wow. Potent. Gaspar Noé. Vale? Panoràmica no és, Cthulhu. I a més, amb pantalla partida. Sí, però a vegades fa servir 2-4-3, no? És bèstia, aprofita el panoràmic per ficar dos. Més ja coneixeu el Gaspar Noé, comença amb els títols de crèdit finals, després ja no surten, comença amb una cançó molt maca. Mireu-la. És que mireu-la. Ja n'hem parlat, ja fa dies que en parlem, passa que mirem tantes coses que al final ens despistem i anem per uns camins i per uns altres. I jo entenc, i sóc el primer que l'he vist tard, perquè és una pel·lícula que ja fa temps que circula. Bueno, però l'ha vist. Jo no l'he vist. Per això us ho dic, que sisplau veieu-la i dieu-me alguna cosa quan l'hagueu vista i parleu amb la gent també, expliqueu-los a veure què en penseu, perquè s'ha de veure. És potent, dura, uau. De veritat, Us estic parlant i tinc la pell de gallina. El que passa és que jo crec que aquesta pel·lícula, ell ho va dir, li van fer una pregunta quan va venir al Fenòmena i online, li van dir, aquesta pel·lícula recorda una mica Amor del Haneke. I és que, a veure, no ens enganyem, sí, clar. No ha tingut tant d'èxit perquè és que Haneke es va avançar ja fa uns anys i ja va fer aquesta pel·lícula també que té una idea, bueno, jo diria que igual, molt similar, i clar, jo crec que ha perdut molt impacte perquè Haneke... Aquí hi ha menys filtre, jo crec, Aquí hi ha menys filtre, suposo. Aquí hi ha més Gaspar Noé. Bueno, que al final els dos són molt bruts, no? Són molt directes, però... No sé què dir-vos. No, però Haneke ho tracta molt bé, inclús molt maco per ser ell, diguem-ho així. Ja, exacte. No he vist la de Gaspar Noé. Per ser Haneke... Fins la part final, com sempre, Haneke, sempre amb la sorpresa final. Però sí, és veritat. Estem d'acord. I bueno, doncs li donarem una oportunitat. Sí, feu i parlem-ne. D'acord. Doncs... Cthulhu, vostè què? Està aquí de passeig avui o no? Vol parlar d'alguna pel·li o no? Sí, us parlo d'una animalada que he vist fa molt poc, que acaben d'estrenar a Movistar, que és Weird, de la història de l'Al Jankovic. És un biopic amb moltes llicències, molt inventat, vale? La persona existeix de veritat, l'home existeix de veritat. El Jankovic va ser un cantant que es va fer famós parodiant cançons. O sigui, agafava les cançons, jo què sé, de Smells Like Teen Spirit de Nirvana, li diu Smells Like Nirvana i fa una versió d'aquesta cançó. O la de My Sharona, li diu My Bologna, que Bologna és mortadela, per exemple. I es va fer... No, però es va fer... Sí, però es va fer famós fent això i va aconseguir no sé quants discos de platino, no? I va tenir molt d'èxit. I us haig de dir que, a veure, és una comèdia d'aquestes boges, una animalada constant. Bueno. Que fins a la meitat està molt bé, però després per mi se li va una mica l'olla quan entra un tema ja amb la Madonna, que per cert ja han hagut de demanar disculpes. Perquè sí, aquí mostren com si realment aquest home, sense destripar la pel·lícula, però no va tenir cap relació real amb la Madonna i aquí fan que sí que va tenir una relació amb la Madonna. Es munten aquí la pel·lícula. Es munten la pel·lícula. I després també amb el narcoman, Pablo Escobar també surt i tal. Bueno, estic posant el tràiler que aquí es veu la Madonna i tal, que està ben recreada, molt bé. Bueno, jo m'ho vaig passar molt bé, vaig riure. Like a Virgin, no? Sí. Like a Virgin es diu Like a Surgeon. Hòstia, vull dir, sí, fa una... Però és molt divertida i és una anada d'olla i ell
a mi m'agrada més aquí que Harry Potter. O sigui que... Després de Harry Potter s'ha dedicat a fer animalades sempre i és un actor que m'ho passo bé. Bueno, està bé. M'agrada, no sé. I si voleu passar una bona estona, la teniu a Movistar i de veritat que passareu una bona estona. I punt. Una bona estona i punt. Ja està. Clar que sí. Pardal, jo m'agradaria molt que em parlés, no sé si la té preparada o no, però sé que van al cinema a veure la del Tom Hanks, no? Sí, sí. Bueno, Què tal? un moment, veient el trailer em semblava el Harry Potter amb la perruca i aquest bigoti, que era una mica com de Carnestoltes, una mica cutre, Però és que és així, Però és que Vale. si busca, si facin l'esforç de buscar, que jo ho vaig fer després de la pel·lícula, Al Jankovic, i veuran la seva biografia i veuran Molt bé. vídeos d'ell És així. i s'assembla. És que, a més, al final posen imatges d'ell i és que és així. És que aquest home era així. Molt bé. Doncs m'havien recomanat la pel·lícula El peor vecino del mundo, del Tom Hanks, una pel·li molt de Nadal, i vaig anar amb ganes, encara que anava ja, no sé, no estava molt segur, no?, de si m'agradaria. Sí? I m'he trobat una pel·li clàssica d'un tipus de cinema que ja no es fa per cinema, vull dir. Sí? És a dir, estaria un telefilm o una pel·lícula de plataforma Netflix d'aquestes que la gent ja no està a sales. I m'he trobat una pel·li previsible, molt ben interpretada pel Tom Hanks, està fantàstic, amb una història molt bonica, però al final a mi no m'ha deixat fred, és a dir... I a més, vaig anar amb la meva mare, que ja feia molt que no hi anava al cinema, i és aquest tipus de pel·lícules que dic, mira, a la meva mare li agradarà. I què passa? Li va agradar, però és que ja havia vist l'original, perquè és un remake de la pel·li que vostè ha vist, no? Que és Un hombre llamado Ove, es diu, la pel·li original, Sendrowski. Jo no l'he vist. No. Ah, no? Un amic que tenim en comú sí que la va veure, però jo no. D'acord, doncs està filmint aquesta pel·lícula i ella ha vist l'original i clar, va dir, bueno, sí, és el mateix, però em va carregar una miqueta també. Hi ha una veïna que és mexicana, que és molt carismàtica, però a mi em va posar una mica dels nervis perquè dius, hòstia... I és un tipus de cinema que és molt bonic perquè al final t'emociona també en algunes seqüències, no? Perquè és el que busca, de la transformació d'un home. I trobem uns flashbacks que expliquen el passat d'aquest home. Té alguna de Gran Torino o no? Sí, té un component que recorda molt aquesta pel·lícula, però sense la violència. I sense la qualitat de Gran Torino, això és un... no? Sí. Difícil apropar-s'hi, no? Suposo? Sí, aquesta jo la trobaria una pel·lículeta, però que ha agradat molt al públic. Jo crec que és una pel·li que la gent que la vegi li agradarà aquesta pel·lícula. Un públic més gran. Surt també jo crec que és no sé si és el seu nebot o qui sigui, del Tom Hanks com a actor, que fa d'ell més jove i se li assembla molt, no? Però té un punt que té una cara tonto que a mi em va fer una miqueta de gràcia. Si veieu la pel·lícula ja sabreu del que estic parlant. El guió està bé? El guió està bé? Clar, és que, com diu el Cthulhu, és que és un remake. Llavors, si ens trobem una pel·li original que va tenir molt d'èxit, que és dels països nòrdics, no sé si és sueca o noruega, i l'han adaptat a Hollywood amb la seva... bueno, a un barri d'allà, doncs clar, el guió està bé, però per mi és previsible. És a dir, és una transformació d'un home que t'expliquen ell no vol viure i... No vol viure o no vol viure en aquell barri? S'intenta suïcidar tota la pel·lícula. Són intents de suïcidi, no pot fer-ho. I com es va transformant. És a dir, és una història interessant. Per mi, ja dic, és una pel·li que no... Drama, comèdia? Dramèdia? Sí, dramèdia. Una dramèdia, evidentment. Dramèdia emotiva. Perdó, i ha dit, hi ha una veïna que cansa i tal, i veure el Tom Hanks tota l'estona tant de rato a la pantalla no cansa? Pregunto, A veure... Perdó, ja saben que jo... Què ho havia de dir vostè? No, el senyor Cthulhu... Li cansa el Tom Hanks. Fa masses anys ja que el veiem, no? No, el senyor Cthulhu, que si no li agrada el Tom Hanks, no vegi aquesta pel·lícula, evidentment. Per mi, jo crec que és el Tom Hanks de sempre, però ell, com ell diu, ha depurat el seu estil i ja cada frase, cada gest, ho té tot, té ja el seu art tan desenvolupat, interpretatiu, que fa molt bé. És a dir, però està agafant al final nous registres, ara ja és un avi. Ja no és en Big, ni és en Forrest Gump, ara ja és l'avi que arriba. No? És el que deia, és el Lisboa de Gran Torino.
Estem d'acord, però té una cara com de nen, encara. O sigui, Això és no se li veritat. veu. No acaba de tenir la cara d'avi, eh? Això és, no? I no sembla que sigui tan gran com ja té Sí, una és edat, veritat. no? Estic d'acord. Sí. Però Viejo ben, eh? Viejo ben. així, diríem això. Ja dic, una pel·li clàssica per veure a casa. Sí. I està bé veure... Jo vaig anar al cinema perquè, ja dic, és un tipus de cinema que a mi m'agrada, que veure en una sala de cinema, que no només siguin grans pel·lícules com Avatar, La salvació del cinema, però que al final és un port d'aventura, que ja en parlaré. Esperis el cine Túlia, no vulgui parlar abans d'hora, home. Si volen, deixi'm parlar d'un parell de sèries que he tingut la sort de veure a Netflix i que m'agradaria compartir-les perquè crec que està molt bé. Mira, una és la segona part ja d'Alice in Borderland. La veritat és que la primera part em va agradar molt. Vale? Sèrie japonesa, per cert. Fantàstic. Molt fantàstic. Sí, gore inclús. Sí, avisem. Però, ostres, la primera part, els primers 2 episodis, primer episodi i mig, justet, que jo pensava, merda, què ha passat aquí? I després tot cap amunt. Però tot, totalment, cap amunt. M'ho he passat molt, molt, molt bé. I m'ha agradat molt. De veritat, m'ha sigut una gran sorpresa que hagin pogut mantenir aquesta tensió, aquesta manera de fer, amb els jocs nous, amb tot. No, m'ha agradat molt. M'ha agradat moltíssim, al final. O sigui, m'ho he passat molt bé. I després, i ja per tancar el meu tema sèries, és que amb aquestes venia molt content. Una sèrie que no els hi he parlat a vostès i els hi vaig a parlar aquí en directe, que és La Glòria. Una sèrie coreana que tenen a Netflix també. Vale? La Glòria és una sèrie coreana, com he dit, de venjança sobre una noia que això es veu de seguida en el primer episodi, que quan va a l'institut sofreix bullying i és després, doncs, a partir d'aquí, els 8 capítols que dura, a partir d'aquí és tota la venjança contra aquesta gent que eren més rics, que tenien més poder adquisitiu, que vivien més bé, que ho tenien tot, i és tot això. O sigui, d'aquestes que ens agrada tant en el cinema coreà clàssic que hem vist sempre. I això, i surten tots els tòpics del Go, com s'està veient en el tràiler, la manera de fer, tot em recorda molt a les pel·lícules de tipus Old Boy, tipus Sympathy for Lady Vengeance, i aquestes que tant ens han agradat. I això amb una sèrie de 8 capítols, sí, de Netflix. I la veritat és que estic encantat d'aquest descobriment, que no l'he acabat encara, però m'està encantant. I que em facin més d'aquestes, sisplau. Sí. Doncs deixi'm parlar d'Argentina 1985. Ja la vaig situar en el meu top 10 del 2022, un paperàs del Darín, com sempre. En aquest cas interpretant el fiscal Estracera, que és el protagonista d'aquest thriller judicial basat en els fets reals que van tenir lloc en els judicis contra la dictadura militar del Videla, Argentina, que de primera es fa una mica de pal, no? I com a mínim, i parlava abans de Vòrtex, i amb aquesta també Argentina em va costar ficar-m'hi, no? D'aquelles de dir, posa-te-la, que parlen bé, que hi ha bona crítica, que hi ha el Darín, i al final me la poso. El director és l'argentí Santiago Mitre, que precisament va dirigir aquest any Pequeña Flor, amb el Sergi López, va estar al cine fa 4 dies. Una pel·li amb molt bona factura, amb qualitat de producció, sense reinvencions de gènere, vull dir, una pel·li clàssica, amb una narrativa clara, fàcil, explicada, bon guió, molt emotiva, sobretot la part que parlen les víctimes, però al final parlem de fets reals, llàgrima. Són 2 hores 20 minuts, cosa que també fa pal, i és un d'aquests motius pels quals em va costar acabar posant-me-la, però que em van passar sense enterar-me. I he parlat amb algú que em diu, és que és molt plana, és que se'm va fer llarga. Doncs a mi em va volar. A més de thriller i drama, s'ha de destacar la gràcia amb la que està explicada, perquè a més té un punt d'humor, fins i tot que li dona una part comercial, que penso que pel gran públic també ja li va bé, no? Cinema important, social, ple de missatge i de reflexió, està clar, especialment sobre la democràcia i la justícia, en uns moments com els actuals, amb tots aquests dubtes de la separació de poders també a l'estat espanyol, diguéssim. Doncs, si us sona el tema, a mi també. I fa olor d'Òscar. O sigui que millor pel·lícula estrangera, evidentment. La recomano. I aprofito per dir-vos 2 cosetes. El documental Santoalla,
veient Asbestes, que ja en vam parlar, ens ha agradat molt a tots, i la gran pel·li ja veurem dels Goya, etc, juntament amb el Carràs, Catulo, no se m'enfadi. Després de veure la pel·lícula Asbestes, toca descobrir aquest documental. El teniu al Prime. Un docu real. No és un docu, clar, és real. Però no és un fals docu, per dir alguna cosa, no? Però que parla amb la protagonista, que teòricament eren francesos, però resulta que és holandesa, la dona, que encara viu allà, i a partir d'aquí com va explicant les coses, com ens adonem que Asbestes no deixa de ser una ficció, eh? Que sembla molt real, però després, quan sabem el que va passar, hi ha canvis, eh? I amb el documental està molt bé perquè si no te n'has enterat prou, no has llegit prou, cosa que vaig intentar no fer per tal de veure la pel·lícula el més verge que podia, doncs el docu em va anar molt bé i al final, perquè fins al final no te n'acabes d'enterar de ben bé què va passar, doncs em va interessar molt. Clar, qui ho hagi llegit tot i sàpiga tot de què va, doncs potser el docu no li interessa tant. Però està molt bé, molt interessant. I enganxo 2 docus, i perdoneu-me si m'allargo, que l'altre és Ennio i el Maestro. I és un altre que em feia pal, és un altre que era llarg, que la gent parlava bé, que me'l vaig posar 15-20 minuts un dia que tenia les criatures per allà a casa i no hi havia merder i no m'hi podia posar del tot i em semblava que no em divertia prou. I resulta que 2 hores i mitja, no us espanteu, val la pena. Si us agrada el cinema, si us agrada la història del cinema i si us agrada la música a la història del cinema o la música, val la pena. Dirigit per Giuseppe Tornatore, que és el director de Cinema Paradiso, aquella mitiquíssima pel·lícula que teniu a Filmin, a Netflix, a Prime i a HBO Max, o sigui, quasi no teniu excusa si no l'heu vista. Doncs una flipada per escoltar-la això, amb un bon àudio, jo va ser amb uns bons auriculars, allò de bon volum, i anar repassant, i acabes la pel·li que acabes amb un atac de cinefília, de dir, hòstia, és que vull repassar totes aquestes pel·lis que han anat sortint, que l'Ennio Morricone va ser l'artífex de tota aquella música, aquelles anècdotes de com el director li va demanar posa'm una música, com ell li va proposar, te'n proposo 6, i com de les 6 el director li va dir, Sergio Leone, per exemple, no? Que es diu Ràpid, i li va dir, hòstia, és que jo diu, sobretot de les 7 que t'he preparat, la 3 no la posis, que aquesta és la dolenta. I com el Sergio Leone li diu, és que la 3 és la bona, diu, trio la 3, no? Totes aquestes anecdotetes, que és espectacular. I després com te la posen amb aquella orquestra i amb aquelles imatges de la pel·lícula de com va quedar, pantalla partida, i és quan llàgrima, pell de gallina, estímul cinema, etc. Recomanable. On està? Està al Movistar. Està al Movistar i Santoalla d'Asbestes està a Prime. Molt bé. Doncs breument parlaré de Fanàtic, que és una pel·li del John Travolta que ningú coneix, perquè és que és un tomatasso total. És que... No sé si posar el trailer o no. Tomatasso, sí, punti, tomatasso, espera, comentari. Els banners, no? Espera. A veure, és que ens trobem una pel·li que el mateix títol ja és com la de Fanàtico, molt semblant a la del Robert De Niro, que us en recordeu, aquella pel·li del Tony Scott, que era un fanàtic del béisbol, el Wesley Snipes era un jugador i s'obsessionava amb ell. Doncs aquest cop ens trobem amb un personatge obsessionat amb un actor d'acció de Hollywood i el John Travolta fa d'autista. Clar, ens trobem amb un personatge que ja té una... I clar, i ell diu que és un dels personatges més estimats que ha fet, que ha interpretat. També té una història familiar. Ell tenia un fill autista que va morir. Hòstia, és veritat. Sí, clar, això ja és un tema delicat i un tema ja que no és cap conya, no? És un tema seriós. Però clar, si ens trobem una pel·lícula que és dolenta, directament és dolenta, perquè ens trobem amb un guió que és dolent, amb una història avorrida, perquè a mi m'agraden les pel·lícules dolentes, però és que aquí ens trobem una pel·li avorrida, que té unes seqüències que no porten enlloc, repetitives, amb un personatge que no és interessant, i veient el tràiler sembla que sigui una pel·lícula d'acció i no és això. És interessant veure el Travolta interpretant un autista, però és que sembla una pel·li de paròdia. Ja començant per això. Després, el pressupost és baix. I quan tu vols fer una recreació d'un actor de Hollywood que és una estrella i veus que està rodat en plan cutre, doncs ja no t'ho creus. Ja no t'ho creus. I l'estrella de Hollywood està interpretada per Devon Sawa, o Sava, crec que es pronuncia, que era el de Destino Final. No sé si en recordeu Destino Final 1, el protagonista.
aquella que la mort perseguia els adolescents que s'escapaven d'un accident, que és una pel·li que està molt bé. Hi ha una saga sencera, Destino Final. Doncs hi ha 5 o 6. Doncs ell era el protagonista de la primera, als 90 va tenir èxit com fent pel·lícules de pressupost així adolescent i mitjà, i va anar molt bé. I ara ja el trobem ja gran, adult, però clar, no ha trobat el seu camí a la primera línia, podríem dir. I està dirigida pel cantant del grup Limp Bizkit, que és curiós, ell també és el guionista. Bueno, és que és un rotllo de pel·lícula, directament avorrida. Cthulhu, tens tomatasso tu, no? No. És que no. De les que he mirat i aquestes coses no. M'he dedicat més a les sèries, com ja he comentat aquestes, llavors això m'ha ocupat molt de temps i com a pel·lícula, però ja en parlarem, si volen, l'obrim ara, però no sé si en volen parlar després, Maverick. Maverick, no sé, si volen obrim Maverick. Una gran sorpresa. O sigui, molt escèptic em vaig posar a Maverick. Escèptic per què? O sigui, ja se n'ha parlat molt bé, no? Ja, però per molt que també es parla molt bé d'Avatar. Ho sento, però sempre faig servir aquest tòpic. Bueno, però per què s'ha de ser escèptic al final? Bueno, no, sí, perquè la gent... no. Sí, millor a vegades posar-s'hi amb escèptic que amb hype, perquè després no em sorprèn. O no m'agrada tant. Vale? Sí. Llavors, a veure, m'ho vaig passar bé, sí. A veure, també ets a dir, si amb tot el que em vaig sentir, suposo que sí, pels efectes, perquè les escenes de vols, el so, està de puta mare, la veritat és que ho fan molt bé i la veritat és que està molt ben feta. O sigui, és una pel·lícula que està molt ben feta i que suposo que gran part és per culpa del senyor Tom Cruise, que li agrada fer les coses ben fetes i s'emprenya bastant si no les fan bé, sinó que escoltin, no? Com li fot bronca a la gent amb l'últim Mission Impossible i aquestes coses. Però ja està. És un guió que hem vist 1000 vegades, és una pel·lícula que hem vist moltes vegades i a mi em va recordar molt Star Wars, ho sento, jo pensava dir que ara atacaran l'Estrella de la Muerte. No és l'Estrella de la Muerte, era... Però que és normal que ens recordi. Si veiem tanta cosa, tot ens recorda. I el director també ha vist molta cosa. I els actors han vist molta cosa. I és allò, hi ha un tipus de pel·lícules que són més fàcils, que són més simples, que entretenen, ens ha agradat o no ens ha agradat. I a mi em va costar anar a veure Avatar. I després en parlarem. Agrada o no agrada? M'ho he passat bé o no? Jo, sí, ens ho hem... O sigui, m'ha agradat el McDonald's. Per ser una segona part... Saps què vull dir-te? Al final, està bé. Sí, que m'ho he inventat bé, l'hamburguesa aquesta. I ens l'hem tragat bé i ens ha semblat bé, però ja està, no és una pel·lícula que no passarà a la història. A veure... O sí, per taquilla segur. Per taquilla segur. Jo crec que no és per tant. Evidentment, diuen que els crítics americans és una de les millors pel·lícules de l'any o que és una gran pel·lícula. Diuen això, al tanto. Jo, sincerament, aquesta pel·lícula, si l'haguessin fet a l'època dels 80-90, seria una pel·li comercial sense res més. És a dir, és espectacular, està molt ben feta i té alguna cosa especial. La relació del Val Kilmer és molt emotiva amb el Tom Cruise quan surt, i el Tom Cruise jo crec que dona més del que és habitual en ell. Amb aquesta seqüència en particular del Val Kilmer, el tio s'emociona, no té tant els tics que té sempre el Tom Cruise, no? Que realment fa el mateix personatge. Aquí ens trobem el personatge del Tom Cruise com quan, jo què sé, el Cary Grant, però ja ha envellit, no? I juga amb això, i això també la fa molt interessant. També em fa gràcia quan veia la pel·lícula que estan jugant a la platja i ja no se li veu tot el cos. Sempre està sense samarreta a les pel·lícules. I aquí ja no se li veu una miqueta menys, Ja no se li veu la panxeta. No, però Déu-n'hi-do, M'hi vaig fixar i Déu-n'hi-do, Sí, però li tallen. Que jo amb això sempre m'ho fixo perquè em fa gràcia. Envejosos. I després hem de dir també que l'autoria també ve molt pel productor, el Jerry Bruckheimer. No ens oblidem que ell és el que va crear amb el Tony Scott, va fer aquestes pel·lícules que feien molt als 80, que és una fotografia amb unes imatges que són molt clares, la fotografia és molt publicitària. Realment aquesta pel·lícula sembla un anunci, com està feta, és perfecta. El director, el Kosinski, que va fer que a mi em va agradar molt, la de Tron Legacy, que el vaig descobrir allà, que no sé si era la seva primera pel·lícula, em va encantar. O sigui, roda molt bé aquest director, no? Té
té quan roda i veieu les imatges, són molt netes, molt perfectes. I jo crec que aquesta combinació m'ha funcionat molt bé i també tirem de nostàlgia i ha fet una seqüela que és com un remake. Per mi és com un reboot de Top Gun, perquè ens trobem uns personatges, si traiem el Tom Cruise, l'Iceman podríem ser el personatge del Ross que surt, l'altre, el que és una mica amb ulleres, que és com una miqueta també més atabalat. La noia està molt bé, el personatge de la noia és interessant, el que apareix. Jo crec que està molt ben integrada a la pel·lícula i funciona molt bé. I també és un videojoc, és a dir, al final tu deies Cthulhu, l'estrella de la muerte, però és que jo em vaig trobar com si fos una missió que és primer anem amb un nivell, després el segon, després el tercer, una simulació i al final és això, no? Però, evidentment, és emocionant. I veure el Tom Cruise... Digui. Perdona, no, només aquí l'incís. Comentava l'Estrella de la Muerte pel tema, no? L'Estrella de la Muerte, no descobreixo res a ningú. Per destruir-la, no? Han de passar per mig de dintre dels carrerons de l'Estrella de la Mort amb les naus. Un passa primer de deixar caure una bomba i després van els altres i disparen sobre allò que ja ha destruït el primer. Llavors, aquí la missió, que no destripo res, perquè ho diuen des del principi que han de fer la missió, però la missió és la mateixa, amb un altre terreny, però és la mateixa la missió. Per això m'ho va recordar, I com que no ho havia sentit enlloc, vaig dir, ostres, que raro. Sí. No, és que és això. I després, el Tom Cruise també és un personatge que a mi m'interessa, no? Perquè és com l'Stallone. Han de patir molt. I sempre són interessants perquè no són un Steven Seagal. Steven Seagal sempre dona les pallisses. Mai... No passes... no t'identifiques amb ell perquè és massa perfecte. I el Tom Cruise és un personatge que, si us fixeu, sempre s'està rebel·lant contra l'ordre establert. És un rebel, no se l'estima massa, però sempre anem amb ell perquè ell és molt bo, no? I després sempre també té aquest punt de dubte, de crisi, que aquí tenim el personatge de la Jennifer Connelly, que ens trobem un personatge femení que sí que és el personatge de la pel·lícula, que és com la parella, però també s'ha adaptat als temps actuals, és una dona més independent, ja té la seva vida, amb una filla, ja té una altra edat, però bueno, ens trobem una Jennifer Connelly que és com un Tom Cruise de la seva edat, vull dir, que és més jove, però és guapíssima. És a dir, és com molt de Hollywood, no? És una pel·li clàssica, vull dir, que m'ha recordat una mica el Hollywood clàssic, però de la nostra època, perquè, clar, ja han passat molts anys. No parlo dels 50, parlo dels 80-90, ja. Família, no sé si teniu alguna coseta més. Si no, jo em sembla que toca donar pas aquí als filmets de la Holly, que veig a la Holly ja que està aquí entrant. Ja toca. Home, per favor. Holly Mary, que avui ja hem tingut aquí, que ja ens feies patir. Vindrà o no vindrà? No, home, sí, jo estava esperant a poder entrar i poder explicar les meves pel·lis, a veure què tal. Ja us he estat escoltant què comentàveu i estic d'acord amb moltes coses, aleshores, molt bé. De moment, molt bé. I què ens expliques? Què ens portes? Mireu, doncs per començar us porto 2 pel·lícules estrenades al final d'aquest passat any 2022. Just han estat les dues entregades al desembre. La primera és After Sun, dirigida per Charlotte Wells. És de fet una òpera prima i això va estar estrenada al desembre de 2022 i va tenir molt bones crítiques. I la idea és una dona rememorant unes vacances de fa 2 dècades amb el seu pare al principi dels anys 2000, finals dels 90, quan ella tenia 11 anys i el seu pare tenia 31. Aleshores portaven simplement 20 anys i es veu la relació dels dos, com es forma aquesta relació que resulta molt pura, molt maca, molt tendra, però com es va evolucionant i es va formant una tensió a causa dels problemes de salut mental del pare. Jo vaig començar aquesta pel·lícula, vaig arribar al cinema sense saber-ne res. Jo no tenia ni idea, sabia que sortien els actors, el Paul Mescal, que és el protagonista, que m'agrada molt, però de fet pensava que era una història d'amor, no sé ben bé per què, vaig anar al cinema sense enterar-me de res. I hauria agraït haver sabut alguna cosa més abans de ficar-me en aquesta història. Per tant, qualsevol oient que no l'hagi vist encara, crec que agrairà tenir aquesta petita explicació. Un cop feta aquesta sinopsis, vaig explicar una mica la meva opinió i realment penso, no sóc la primera persona que ho diu, de les millors pel·lícules, potser no la millor perquè Close la supera, teniu la crítica a l'Instagram, però After Sun és potser la segona pel·lícula del 2022, la segona millor pel·lícula del 2022, més que res per la creació dels personatges. Tant la interpretació dels dos, els dos protagonistes, com la creació que fan junt amb la directora, perquè he tingut la sort de veure moltes entrevistes
on parlen els tres i com han fet aquesta creació de personatge, del qual us parlaré una mica després perquè hi ha dades curioses sobre la interpretació i com han fet aquesta formació a l'hora de crear aquests personatges. Em sembla molt interessant i, evidentment, el guió, tot i que és un guió curtet, és a dir, no hi ha molt diàleg, és més com cinema independent, plans molt estàtics, petita, plans molt és una pel·li llargs. petita, no? Exacte. Sí, però s'ha fet bastant gran, ha tingut bastant èxit, ha tingut tant èxit mediàtic, els actors ja eren coneguts, o sigui, el Paul Mescal va guanyar l'èxit per Normal People, una sèrie molt, molt bona, però també havia protagonitzat pel·lícules dirigides per la Maggie Gyllenhaal, des de Los Daughter, que va sortir el 2021. Per tant, tot i ell ser famós, relativament famós, era conegut, ha fet, encara aquesta pel·lícula ha crescut més del que s'esperava, exacte. Va començar a ser una pel·lícula més petita, més que res perquè tot en si és tan meticulós, la fotografia, el guió, la banda sonora està tan ben triat que sembla com una obra una mica com un d'aquestes castells de cartes que toques una cosa i ja es desmunta. I és la sensació que tenia mirant aquesta pel·lícula. Em sentia una mica invadint la intimitat que tenien ells dos. Més que res perquè, com he dit, la creació dels personatges ha estat tan ben creada, ha estat tan ben elaborada que la intimitat que creen els dos demostra com una incomoditat a l'espectador. I això, aquesta fotografia... Què passa amb aquesta foto, Holly? Mira, aquesta fotografia a mi m'emociona molt perquè després de veure la pel·lícula és encara molt més emocionant. He intentat no fer spoilers perquè, evidentment, tot i que has d'anar una mica sabent de què va la pel·lícula, al final és el clímax i l'èxtasi, aleshores no vull dir res, però sí que és cert que la directora, la Charlotte Wells, va inspirar-se en crear el guió per la seva pel·lícula, les seves vacances amb el seu pare l'any 1998, en aquesta fotografia. Ella diu que estava mirant un àlbum de fotos, va trobar aquesta pel·li, va trobar aquesta fotografia i li va venir tot de cop i va tenir la idea de fer la pel·lícula. Tot i que ella refereix a aquest llargmetratge com una autoficció, que és un terme que em sembla molt interessant perquè, tot i que sí que està basada en les vacances que va viure ella, sí que hi ha molts elements que ha afegit o ha dramatitzat i es va referir com una pel·lícula autoficcional. I em va semblar molt interessant aquest terme. I això és el que us he de dir sobre la pel·lícula d'After Sun en si. La vaig gaudir molt i la recomano un munt. Encara està a sales, crec que s'hi quedarà un temps perquè és bona candidata per l'estatueta, tant d'interpretació com de fotografia i fins i tot de banda sonora, però com no és original és una mica més complicat. I ara us porto dues dades curioses, que una ja l'he desvelat, que és la de la fotografia, i la segona és a la creació de personatge de la nena. L'actriu es diu Francesca Bells, que és la seva òpera prima, té 12 anys i està exquisita, però les seves escenes, tant individuals com les escenes que feia amb el seu pare, són les úniques que sortien en el guió. Les escenes individuals del Paul Mescal, el personatge del pare, individuals, no sortien a l'hora de llegir-lo. Per què? Perquè volien buscar aquesta innocència i que la nena seguís sent naïf respecte a la situació que estava patint el personatge que li fa de pare. Tot i que ella, a mesura que anava evolucionant el rodatge, se n'anava donant més de les coses, al mateix moment que el seu personatge es va adonant més de les coses que veu del seu pare. Aleshores, crec que a nivell direccional és un detall molt interessant i que es pot encara entendre més la situació de la pel·lícula, tant de la seva relació com de l'arc de creixement. I això és tot el que us he de dir d'After Sun. No sé si algú l'ha vist o si teniu ganes, però jo us la recomano moltíssim. Ganes, i ara més de veure-la. I ara més, exacte. Sí, me n'alegro. Jo segueixo amb l'altra pel·lícula, també estrenada a finals de 2022, aquesta bastant més mediàtica, ja que es va estrenar a Netflix, plataforma, que és Glass Onion, Knives Out Mystery, que per si no ho sabeu és la segona part o una seqüela de la primera Knives Out, també del Rian Johnson, que no ho he dit, és el director, que va ser estrenada al 2019 i va tenir molt èxit i, tot i que la primera no em va agradar tant, la segona també em va semblar una mica decepcionant. Jo em quedo amb la primera. Sí, jo també, de carrera, i és el que dic. O sigui, tot i que em va agradar la primera, no em va agradar tant com tothom deia que era... La vaig veure fa poquet, la vaig veure el 2021, 2 anys després de la seva estrena, i li tenia moltes ganes i em va decepcionar una mica. I aquesta encara em va decepcionar més. Tot i que l'elenc és impressionant, Kate Hudson, Daniel Craig, que repeteix, evidentment, l'Edward Norton, o sigui, aquí els esteu veient, la Janelle Monáe, estan molt bé. Trobo que no li fa justícia tot aquest repartiment al guió de la pel·lícula. És cert que té un humor molt ben buscat, fa paròdia de tot, de
fa moltíssimes referències al Covid, fa moltíssimes referències a la societat consumista d'avui dia. És una pel·lícula molt ambientada en el present i fa moltíssimes referències a això. I algunes coses sí que poden arrencar una rialleta perquè l'humor està ben buscat, però tant els girs de guió no em van semblar tan impressionants com volien ser-ho. L'estructura del guió em sembla una mica estranya, és a dir, és una pel·lícula que està dividida en 3 actes i dona la sensació que passa directament del primer a l'últim. El segon acte està una mica allà, no saps per què. A més, se'n va fer llarga, és bastant llarga, 2 hores i 20 minuts, si no m'equivoco. I el clímax, que és el moment de revelació, perquè no oblidem que és una pel·lícula de misteri que va d'un assassinat, no ho he explicat una mica la sinopsi, però és un grup d'amics que es troba en unes capses secretes que els envia el líder del grup d'amics, que els convida a una illa privada, ja que tots els components del grup són rics, i són convidats a una illa privada i han de fer una mica de resoldre un misteri que ha creat el propi organitzador, que és el personatge de l'Edward Norton, i durant aquesta festa que celebren hi ha un assassinat i s'ha de descobrir qui ha sigut el culpable. I bueno, el que més crida l'atenció a la pel·lícula són, a part dels cameos, que són molt bons, que després és una de les curiositats, després explicaré qui surt i qui potser no heu vist a una primera visualització a la pel·li, tota la referència i les crítiques a la societat consumista i com una persona rica no té per què tenir qualsevol altra cosa, o sigui, no té cap mena de qualitat que no sigui el seu nivell econòmic. I tot i que la construcció de personatges d'això, de crítica a la societat consumista, està bastant ben fet, tot i que fossin clitxers, repeteixo, no li fa justícia a la bona creació dels personatges amb el desenvolupament de la trama. Hi ha bona edició, evidentment hi ha molt pressupost i és satisfactori veure tant a la Trezzo com els escenaris són molt, molt guais i la fotografia impressiona, però no crec que encaixi tot i no la recomanaria molt. La recomanaria potser per deixar-la a fons perquè més és fàcil de seguir, cosa curiosa en una pel·lícula de misteri. Què us ha semblat a vosaltres? Què us ha semblat, jo parlo una mica de les crítiques que vas llegint i que vas... A mi em quedo això, jo sobretot la primera m'agrada més, és allò però està bé, és entretinguda, tu passes bé. Aquesta per mi s'han passat una mica de llarga i, bueno, hi ha moltes trampetes, no? Hi ha moltes llicències que es prenen i que però m'ho crec, no? Però, bueno, que són productes fàcils que funcionen, no? O què? Funciona, però a mi em dóna la sensació que és una paròdia de si mateixa. Llavors, així com la primera intenta ser sèrio, ho fas sèrio i ho fas bé, aquesta intenta ser sèrio. A mi els personatges, la creació dels personatges tampoc la veig, jo me la carrego més que tu. Però intenta ser sèrio? Voleu dir que intenta ser sèrio? Jo crec que sí, que en certs moments, l'únic que sembla que se n'estan fotent de tot és el personatge del protagonista, del detectiu, que ara no em surt el nom. Del blanc, del Craig. Sí. El de més no. Llavors, jo perdoni. Li trec que quan estem parlant estic fent una cosa, perdona'm, Oli, però baixa en volum. Se'ns sent doble pel micro. Llavors, quan estem parlant nosaltres t'estic mutejant, no passa res. Quan vulguis parlar m'ho dius i et dono, vale? No, perdona, però és que si no se sent doble. Jo m'ho vaig passar bé, és una pel·lícula que em va entretenir, m'ho vaig passar bé, però ja està, esperava més i després de la primera per mi va ser una gran decepció. I la majoria a mi no hi ha ningú que estigui a l'alçada. Hi ha alguns actors que ja m'ho espero. D'un Dave Bautista no espero més, però d'un Edward Norton sí que espero alguna més. No espero que em faci aquest paper tan tonto, no sé, no, a mi no. Per dalt a vostè li anava bé, no? Jo m'ho vaig passar molt bé, la pel·lícula. M'ho vaig passar molt bé perquè la vaig trobar fresca, divertida, però després ja al mig de la pel·lícula hi ha un canvi total de perspectiva. Tu estàs veient una història i te la canvia el director. No diré què passa. Evidentment, ja el director juga amb tu, però d'una manera que pot fer el que vulgui ell, perquè et posa després una altra seqüència que t'explica un flashback i et canvia la pel·lícula. És a dir, una mica tramposa, totalment. Vale? Però això ja no passa res. Però és que al final, per mi ja va baixar el nivell. Està molt ben explicada a nivell de final, vull dir que com acaba, és a dir, hi ha pistes, no és una cosa que diguis com acaba això, no? Però
I la vaig trobar com una espècie de... com un remake de la primera, perquè aquí ens trobem realment el protagonisme no és el Daniel Craig, és el de la dona. A la primera l'Anna de Armas i aquí és la noia Monel, es diu, i ella és la protagonista de la pel·lícula. I a la part final, realment, el Daniel Craig fa com un secundari que no és com si fos... El narrador, és quasi el narrador que ens explica. És el narrador de la pel·lícula, evidentment, sí, no et descobreix res més. Li falta això. I després és una dona que s'enfronta al poder. La primera pel·lícula d'una família, aquí trobem un personatge que és milionari, no? Que podríem ser l'Elon Musk o l'Elon Musk, com es digui, no? Realment és això, aquest personatge. Recorda el Don't Look Up, que fem servir ara aquests nous personatges que apareixen a l'escena pública real, que poden amb tot, no? I després ja en parlarem. Doncs a mi m'ho vaig passar molt bé amb l'Edward Norton. Hi ha un moment que va ser idea seva, si us fixeu, a una escena que hi ha un bar, i va vestit, jo em vaig riure molt perquè va vestit com el Tom Cruise a la pel·lícula Magnolia. Que Magnolia, del Paul Thomas Anderson, ell feia com un coach per lligar dones, no? I és que va exactament igual, amb el pentinat, la roba, i és un punt que és molt divertit, no? No diré per què va fer això, perquè si no ja és una miqueta spoiler, però és una idea del personatge molt... que té una coherència amb com és ell, el personatge a la pel·lícula de Glass Onion, d'acord? I al final és això. Jo crec que és una pel·li per passar-s'ho bé, una bona estona, llargueta, però per mi va baixar molt al final. I una gran interpretació de la protagonista, de la noia, que és un personatge complex. Ella és la veritable protagonista de la pel·lícula. Bueno, doncs, Holly, què? Alguna coseta més? Et capdonc. Sí, deixa parlar en Catulo, no? Que té... No, gràcies. No, però bueno, volia comentar dues cosetes de les curiositats, i és que, com he dit abans, hi ha molts cameos bons a la pel·lícula, hi ha moltíssimes referències, podem veure al principi a Doja Cat, també podem veure, si l'heu vist en versió original, la veu de Joseph Gordon-Levitt és la veu de l'ordinador, del protagonista, a Ethan Hawke també sona un moment, Hugh Grant també, se suposa, exacte, és la parella del Benoit Blanc, i això fa gràcia al veure, dius, ai, mira'l, i es nota el pressupost que han tingut per la pel·lícula, i també comencen a haver-hi especulacions de qui sortirà la tercera, perquè crec que està gairebé confirmat que serà una franquícia de 3, i si va bé, hi ha un penso que fan contractasso que em sembla que en Craig i en Ryan Johnson s'emporten la pasta llarga. I tant, segur. I l'última cosa és, amb més referència al personatge de l'Edward Norton, és que, amb referència a la seva intel·ligència, que no té res més que diners, en una escena on està mostrant les seves obres d'art, que està molt orgullós de la seva col·lecció d'art, a part de que la Mona Lisa té una gran importància a la pel·lícula i al final hi ha un pla que li fa referència molt interessant, el que em va fer més gràcia a l'hora d'estar mirant la pel·lícula i mirar les referències és que té un quadre a Mark Rothko, que per qui no ho conegui, Mark Rothko és un artista surrealista que fa obres amb figures geomètriques. I una obra concreta que surt a la pel·lícula és un quadre amb un rectangle vermell i un rectangle blanc. I és aquest ordre, el primer és el vermell i després el blanc, però ell el posa al revés, primer el rectangle blanc i el rectangle vermell, i comença a parlar d'aquest quadre com si fos la cosa més ostentosa que ha trobat mai i mostra que realment no té ni idea d'art i que simplement l'ha posat per ostentar. I és com, és una referència que potser ningú s'hi fixa, però fa gràcia al veure de s'està ofenant amb una cosa que no té res a veure amb el que està explicant, i això em va semblar molt interessant. I això és tot amb Glass Onion. Molt bé, Holly. Doncs escolta'm, perfecte, una pel·lícula que podeu veure al Netflix, i em sembla que nosaltres ens anem cap a la Cinetúlia i res, li donem les gràcies a la Holly per estar aquí amb nosaltres, per participar a la seva supersecció i per veure'ns aquí un meset o abans, perquè abans, si tot va bé, ens veurem als Gaudí, no? Holly, haurem d'anar allà, no? I tant, tinc moltíssimes ganes, la veritat. Adéu. Gràcies. Adéu. Família, Cinetúlia o Melocotonasso? Què voleu? Què voleu, per dalt? Melocotonasso, anem per Melocotonasso. Doncs, jo li pregunto, ben per dalt si no se m'emprenya. Catulo, vostè ho sap, això, no? Vostè que està darrere les bambalines amb mi, perquè això és un directe, però després allà darrere passen coses, I decidim, discutim
amb molta estima, debatim, no discutim, no, debatim, no? I parlem això, l'altre, què? Per on comencem? Canviem això, no canviem l'altre? I avui la cosa va del Quart Hombre i que en Pardal faci els honors, que avui és la pel·li d'en Pardal, el melocotonasso. He triat aquesta pel·lícula perquè és una pel·li del Paul Verhoeven, de la seva etapa holandesa, que no és molt coneguda, perquè evidentment és un director conegut per la seva etapa de Hollywood, de Robocop, Desafío Total, Starship Troopers i més, i que és una pel·lícula fantàstica a nivell de cinematogràfic i també té un punt fantàstic perquè 10 anys abans de fer aquesta pel·li ja havia estat nominat als Oscars per Delícies turques. Ja era conegut i tenia problemes per rodar les seves pel·lícules allà als Països Baixos perquè era molt polèmic i feia molta crítica. Clar que sí, era i és polèmic. Vagi ser de Benedetta de l'any passat. No? Sí, que ha tornat a les seves 80 i pico d'anys, clar que sí. És genial. Ha tornat a les seves arrels europees, amb el Libro Negro, Benedetta, la de la Isabel Huppert. Per mi Benedetta, ja ho vam parlar-ho, per mi és un pel·liculón de cuidado, Benedetta, i no entenc com no ha tingut més premis, no entenc com no se n'ha parlat més. Ens encanta els tres. He trobat aquest tràiler, l'hauré de treure per temes d'autoria, em sembla, però bueno. No passa res, deixi-li. Doncs és una pel·lícula que jo he escollit una pel·lícula més desconeguda. No és una gran pel·lícula en el sentit que és molt famosa, que ha guanyat molts premis, però per mi és una pel·li important. Jo quan la vaig veure fa molts anys, és una pel·li dels anys 80 en VHS, per mi va ser una revelació, perquè és una pel·lícula amb unes imatges que ja es veu al seu art cinematogràfic a nivell de visual, com mou la càmera. Tenim a la fotografia el Jan de Bont, que després, que era el seu col·laborador, amb el Josh Bacano també en altres pel·lis, que després el Jan de Bont va ser el director de Speed i d'altres pel·lis, i Twister, no sé si ho sabíeu. Crec que va ser també la fotografia d'Instinto Básico, també, el Jan de Bont, que té paral·lelismes. Veient la pel·lícula us ha recordat una miqueta... Instinto Básico segur. Sí, té coses. Home, i tant que té coses. Home, té la fem fatal aquesta, la viuda negra, bla, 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 i tant que sí. I tant. Avançat a l'època, avançadíssim. Exacte. És molt interessant. Sí. És que potser Instinto Básico li ve per aquesta pel·li també, no? No sé, No, el guió és del Joe Chestas, que era un guió de Hollywood, però evidentment jo crec que el van triar tenint com a referència aquesta pel·lícula i que ell ha desenvolupat les seves imatges o el seu estil amb Instinto Básico, i també és molt de Hitchcock, no? Instinto Básico. Però tornant a aquesta del Quart Hombre, per què m'ha agradat tant? Perquè agafa una història de suspens, de paranoia d'un escriptor que, com ell hi ha una seqüència al principi que parla que ell és un fabulador, que s'inventa coses i ja no sap si és realitat, que és un somni. Ell es diu Gerard Reve, que és el personatge del novel·lista que va escriure... És a dir, aquesta pel·lícula, aquest guió està basada en una novel·la escrita per un escriptor que es diu Gerard Reve, que és el mateix nom del protagonista de la pel·lícula. No sé si m'he explicat. Vull dir, ja juga amb el joc, amb aquesta història meta, no?, una miqueta. I la pel·lícula, el que és fantàstica és aquestes referències bíbliques de perill des de l'inici de la pel·lícula, d'un escriptor alcoholitzat, que el trobem ja quan comença la pel·li, que està despullat directament. Sí, que dius, hi ha delirium tremens allà, no? Perquè ja està imaginant o està... I sí, i amb aquest humor, no? No us va fer gràcia? Que la pel·li té molts punts d'humor i el personatge... Jo em vaig riure amb aquesta pel·lícula. Té punts de sarcasme total. Jo més que gràcia, a mi el que em va mantenir o el que em va sobtar és les imatges dels 2 primers minuts de la pel·lícula, que veiem una aranya devorant una mosca, no?, envoltant i tot això. Bueno, amb el Cristollà, tota la imatge religiosa. Sí, però l'aranya, però el fet de l'aranya i després com la pel·lícula, per mi, és això. És això. És un resum. És un resum de tota la pel·lícula, això. I això la fa molt interessant, també. I després també ens trobem amb unes imatges com de Dalí, de què és somni, què és realitat, com la ment del personatge se'n va a un punt
de premonicions també, la fam fatal, i després que és com vampírica quan es retroben, que hi ha una reunió que fa una conferència, que l'està filmant, amb una pel·lícula de Super 8, no? Que és com ja de pel·lícula total, no? No, és que la fa i també la sexualitat del protagonista, que no és un personatge heterosexual a l'ús. Això també la fa més en aquella època, no? És com més complexa. Tenim un protagonista que és el Jerome Crave, crec que es diu, que està fantàstic, un personatge magnètic que després va tenir una carrera a Hollywood. No sé si el recordeu, el Fugitivo amb el Harrison Ford, el Príncipe de les Marees, com a secundària moltes pel·lis a Hollywood també. I aquí està fantàstica en aquesta pel·lícula. I la noia que té aquest punt també, no? Com especial, masculina també, andrògina. Sí. No? Però ja li va bé, no?, pel tema del personatge aquest. Exacte. Que a més tampoc saps què busca ell, no? Perquè ell també és una... sembla una mica un quid pro quo, no? Al principi allò de... ell tampoc està enamorat d'aquesta dona, ni molt menys, saps? Li interessa, li va bé perquè li dona el que vol, vale? Exacte, sí. Bàsicament és això, diu... Amb aquesta em soluciona els meus temes. El que passa és que aquí es desenvolupa ja tota la història de qui és realment el protagonista, no?, de la pel·lícula, que és ell, però realment és la història d'ella, no?, de què fa ella, de com viu i de com s'ha mogut aquesta dona sempre. I com ho vas descobrint, també, clar, et tornes una mica boig, no?, perquè el nom fins al final, jo pensava, el Cuarto de Hombre, de què ve aquest nom? De què ve? Evidentment. I també el que la fa interessant és que no saps si és realitat o ficció. És com el mateix protagonista. Aquest punt d'irrealitat, però que t'ho fa molt bé. Passa que a mi aquests punts, no sé com dir-ho, a veure, primer dic que és època holandesa del director, rodada a Holanda, és un Verhoeven que té aquesta part tan onírica, tan Lynch, tan Cronenberg, no? Potser. A mi què em passa? Que a mi a vegades aquestes finestres oníriques que es van obrint, aquest surrealisme, aquest deliri, que sí, que és l'alcoholisme de l'escriptor i tal, a vegades em desconnecten una mica, A vegades em costa, a vegades m'expulsen una mica. A mi, jo li diré, sí, és que a mi, de Verhoeven, a mi, Delícies turques em sembla una meravella, sempre m'ha agradat molt, i jo li veig molt això, i si t'agrada tot Verhoeven, excepte alguna cosa més rara, quan tracta aquests temes, i sobretot en aquesta etapa seva, els nus, els primers plans de les cares, de les reaccions, de tot això, a mi em va recordar molt a Turkish Delights, i això és que realment... Llavors, jo particularment m'ho vaig passar molt bé, em va mantenir atrapat tota la pel·lícula. Mira, jo li dic a favor, clarament, la inventiva visual, la fotografia, les escenes que són superartístiques, no? Això m'agrada molt. Poder descobrir aquest Verhoeven que apunta tot el que vindrà desenvolupant en aquest futur, en aquest instinto bàsico, etc. Aquest cinema suspens, violent, atrevit, pervers, perversió eròtica, no? Bon ritme, la pel·li crec que té un molt bon ritme, encara que els paisatges... És molt entretinguda. És molt entretinguda, sí. Ja us dic, tot i que els paisatges onírics a mi em desconnectin una mica. Aquí vaig a parar. A la narrativa, la història la trobo irregular, la història com a història, em despista, perquè la trobo una mica absurda, això m'ha passat, si ets un sentit clar, o sóc jo que no l'entenc, que potser és la meva neurona, que a vegades no funciona prou, però trobo que em falta alguna cosa. Per altra banda, i li vaig fotre canya l'altre dia que parlava, i és que no trobo un melocodonasso, no trobo un pel·lículot, no trobo que estiguin aquelles que jo considero que... Per altra banda, el felicito per dalt per recuperar una pel·li tan amagada, tan de culte, tan sorprenent, perquè és una joia artística que s'ha de veure. Vale? O sigui, aquí ho dic clar. Però que sí que està lluny per mi del que jo considero d'aquestes meravelles cinematogràfiques i tal, no? Aquelles obres d'art. M'estranya això que diu de la història, i el deixo acabar després al senyor Pardal, si vol. M'estranya això que diu de la història, vostè precisament que li agraden les històries així, diguéssim, normals, vull dir, quotidianes, vale? Sí, és veritat. Pues simplement t'està explicant una història d'una persona que es troba en un cas, aquest home és un alcohòlic que viu al límit, escriptor, digue-li el que vulguis, que sí, però la part surreal, la part onírica aquesta, a vegades em treu de la pel·lícula. Però la part onírica
és molt real, realment. És que, És que de veritat, és que és molt és el real, la centre, part onírica. És el centre de la pel·lícula. No és com si fos que estan explicant una història, després ell somia i es desperta i continua la trama. No, és que està tot integrat, realment. Ja. I són les premonicions, les imatges. Realment és un collage molt interessant que després te'n porta cap a la conclusió final del misteri, no? D'aquesta relació amb la dona, i també tenim un triangle amorós interessant d'ell amb el noi jove i ella. Aquí també hi ha una relació a dues bandes, a tres bandes, podríem dir. Sí. Sabeu que aquesta pel·lícula la va enviar Holanda als Oscars, com a millor pel·lícula holandesa? Sí, ho sabia. Això està bé saber-ho, I jo pensava que estava nominada, però no la van nominar finalment. No la van nominar, no. I deixeu-me dir una frase, això. Aquí he estat repassant una mica sobre la pel·lícula, sobre el Verhoeven, evidentment. El Verhoeven fa servir una frase, no de la pel·lícula, però per conèixer també el personatge en si, aquest director. Diu, cuando los otros niños jugaban con una pelota, això, el Verhoeven, de quan era petit, ell explica, cuando los otros niños jugaban con una pelota, yo me moría de ganas de agarrarla y tirarla al agua. Me gustaba jugar de ese modo, veía divertido interrumpir el juego, cambiarlo. Està bé, no? Sí, molt interessant, que és que el seu cinema també, no? Una mica de rebel·lia, i d'ell, ell deia també que amb aquesta pel·lícula els crítics havia rebut moltes crítiques a les seves pel·lícules anteriors, i volia posar com una imaginia una mica, com dir-ho, més intel·lectual, no? Referències a l'art, a les bíbliques i tal, no? Per fotre's una mica dels crítics també, no? Però és que jo crec que és una pel·lícula, crec que és una barreja entre cinema comercial i cinema intel·lectual que fa el Verhoeven, que el seu segell és això. I com narra, és que és espectacular com narra les seves imatges, com vostè deia. És que la pel·lícula, el que la fa interessant és com te la mostra. Sí. Un incís, no barregeu, sabeu que hi ha Un quart d'ombra del 1952, un cine negre, sèrie B, un pla d'atracar un banc a Kansas City, una pel·li amb molta sorpresa i tal, que és diferent, és una altra. Interessant, sí, important, perquè si la voleu trobar, aquesta que vostè diu del Sendrowski, crec que he vist abans que estava filmint o a Prime, i a Prime està colorejada, és una còpia amb color. La del 52, Sí, que això no m'agrada molt. Però clar, és que és una pel·li que ara no està a plataforma. La podeu trobar al Videoclub Instant, en DVD. És una pel·li que no té aquesta sortida de pel·lis que ens podem trobar avui en dia. Exacte. No, és una pel·lícula que difícilment veurem avui en dia i que difícilment es farà, però per una altra banda té tota aquesta vessant, que és que, ja et dic, em repeteixo amb el del principi, que per mi la fa avançada a la seva època, no? Tant que es parla avui en dia de l'empoderament de la dona, d'això, i aquí, per mi, ja el veus, això. Sí, perquè els personatges del Verhoeven des del principi sempre són poderosos. El protagonisme femení és una dona que ja des d'ella lluita, és un personatge ja amb una força, no? Des de sempre. És una marca del Verhoeven, també, ja, des del principi. Sí. Ok. Doncs, senyors, què us sembla? Doncs fem una petita cinetúlia, portem una hora, més d'una hora, i parlem sempre allargat, com sempre. Això és normal. Això no falla, estarien 2 hores, no? M'aixequem un moment al Sandrowski amb Avatar. Exacte, vinga, va, foteu-me canya. No. Però escolti'm, vostè sap que és de molt primari, i no vull insultar, que aquí no m'ho faltaria. No, però vull dir, és el fet de matxacar algú quan no s'ha vist allò, és una mica lletget. No, depèn de què... No, jo em deixo matxacar, però que jo l'he vista, vostè no. Però m'he llegit la seva crítica. I hi ha coses que penso que no es poden dir. No, primer que llegir-la no l'ha llegit, perquè jo no he escrit cap crítica. Haurà vist un vídeo que tenim a l'Instagram, que recomano, que dura 1 minut 10 i 17. Ja m'ha entès. Vinga, va. He llegit per allà alguna cosa, si vol en parlem. Ho he escoltat, perdoni. No, foteu-li canya. No li puc fotre molta canya, no. No, jo la meva... Bueno, passem ja directament, Sí, si fem cinetúlia. Obro així una miqueta, ràpida. I tant. Obro així. Primer,
una part superpositiva. Estic molt content l'acollida que ha tingut aquesta pel·lícula als cinemes, ha fet que tothom torni als cinemes i realment està omplint totes les sales i això em fa molt feliç i estic molt content. Vostè ho diu en el vídeo, vale? Això sí. I tant. Espera, que el Pardal ha marxat, aquest home se n'ha anat. Per una altra banda, també em sap greu una mica que només tinguin cabuda al cinema i només es puguin fer aquest tipus de pel·lícules on hi ha on s'han deixat molts diners i on tot pràcticament és CGI, ¿vale? Que tu l'estem d'acord. Ojalà fos After Sun, això, eh? Exacte. Penso que l'única pel·lícula, miri, donant-li la raó amb altres coses que va aconseguir això i va ser gràcies al Boca Orella i tal i qual, va ser una mica el Carràs, donant-li una mica de raó a vostè, ¿vale? Una pel·lícula sense CGI que realment va aconseguir omplir les... Sí, totalment d'acord. O Asbestes mateix, Asbestes l'ha patat molt, eh? Asbestes també ho ha aconseguit molt. Però anem, escolti'm, perdoni'm, amb aquests últims mesos anem bé, eh? Sí. Bueno, estem bé, sí. I tant. Dit això, és una pel·lícula que s'ha de veure al cine, per això l'estem omplint, que si es pot, i tenim un cine prop així, s'ha de veure en 3D, per aprofitar la grandiloqüència de les imatges, i després que és CGI pur i dur, que no li busqueu res més, espectacularitat i una història d'aventures. I punto. I no l'he vist, però jo diria que és això. És això? Anem amb aquesta premissa i ja està. Si fem com estic veient i com s'ha vist a crítics o el que sigui que estan buscant, potser estem buscant alguna de guió, uns personatges ben construïts, uns diàlegs amb cara i ulls tal i qual, doncs probablement, ja dic, probablement, perquè com que no l'he vist no ho vull dir, probablement això no ho trobarem. I ja està, només era... Però una pel·lícula que emociona, que al final té aquesta part hollywoodiense, tan James Cameron, al final hi ha alguna referència a Titanic i no vull dir res, no? Però que, ostres, a més, el món avatàric, que a mi, sincerament, no m'havia interessat mai. Ja li vaig dir que la primera no l'havia ni acabat i la vaig acabar l'altre dia. La vaig tornar a veure l'altre dia. Vaig dir, ja acabes de veure la pel·li, mira-te-la bé, no? I sí, em va anar bé, ja està, no? Però resulta que tot aquest món que t'estan creant, i no vull barrejar-ho amb Star Wars, amb el Senyor dels Anillos, però amb tots aquests mons del personatge, d'on te viuen, dels diferents clans, de les naus, dels tipus d'animals d'aquests planetes, m'ha semblat superinteressant. No m'esperava que m'agradés tant. També dic això, veure-ho com s'ha vist a dintre d'un cinema amb aquelles ulleres i amb aquell so, hòstia, és que te'n vas allà, eh? És que he estat amb els avatars, eh? És una història molt més familiar. Ja dic, és bastant emotiva. És bastant emotiva. I jo vaig passar una experiència, i en el vídeo faig servir l'exemple que dic Ina de PortAventura, però és una experiència xulíssima. La podem comparar amb una pel·lícula com After Sun, com Close, pel·lícules d'una qualitat absoluta, evidentment amb una infinitat de diners, bueno, que no té res a veure amb això. No, és un altre món. És un altre món. D'aquí, que alguna vegada n'hem parlat, que jo abogo perquè els cinemes o l'estat espanyol o Catalunya o qui sigui acabin posant algun tipus de topalls o d'incentius a segons quin tipus de pel·lícules. Les pel·lícules com aquesta, amb tants diners, amb tanta història, que n'hi ha tanta gent i tal, doncs que potser siguin un palet més cares. I anem pagant el cinema més petit i que el cinema independent, i sobretot fet a casa, pugui ser una miqueta més barat. I empenyem una mica la gent. Jo crec que estem començant, i ho dic amb la boca petita, a canviar i a retornar amb l'hàbit del cinema. Perquè la gent, si us trobeu gent que diu que és molt car, és que no sé què, és que és una vergonya, gent que encara està enfadada, no? Aneu, proveu, assenteu-vos allà, veieu aquella pel·lícula i gaudiu-la. I crec que a poc anirem canviant. I el Pardal s'enfadava, em deia, sí, Marc, però una cosa són aquestes pel·lícules, o els Marvel o tal, això és una altra cosa, però les pel·lícules petites, què? Ja ho veurem, però de moment el Carràs i Asbestes ja han començat a girar el mitjó, Ja han començat a girar el mitjó, perquè han sigut dos de les pel·lícules més vistes del 2022, han sigut el Carràs i Asbestes, dos pel·lícules molt més petites, el Carràs sobretot, i l'altre és Maverick, que és un altre monstre, està clar. Però jo ja us dic, per mi, el millor de tot va ser poder entrar en aquella sala a la tercera o quarta setmana, no sé si es va estrenar el 16 de desembre, em sembla que era, i trobar-me aquella sala tan plena. De veritat que és que encara tinc la pell... És que va ser brutal. O sigui, veure aquella sala totalment plena em va flipar. Perquè no ho veia jo des de fot anys, des d'abans de la pandèmia que no ho vivia. Maverick la vaig anar a veure un dia a les 4 de la tarda entre setmana, que també vale. I això va ser un dissabte al vespre. Però ja us dic, això em va flipar.
I només per això, endavant, per molts avatars. Sí, Pardal. no, sí. Jo no, personalment estic d'acord amb vostè, jo no puc criticar una pel·lícula que no he vist, evidentment. Jo la primera la vaig veure en 3D també, quan la van estrenar, i la vaig gaudir. Com a visualment, com a història em vaig trobar plana i tonta. Tonta, no tonta, perquè és una idea molt bona. Cameron té molt bones idees quan fa les seves pel·lícules. És que l'escriu ell, que això també s'ha de dir, que la gent pensa que només dirigeix, no? Que l'escriu ell. Però el tema és que ell parla sempre, està explicant que fa grans històries, que parla molt els personatges i tal, i jo, que no dic que sigui fàcil, però de manual. Tens un personatge, un protagonista, que segueix el camí de l'heroi i té unes etapes que va de l'A a la B, a la C, a la D i acaba amb un final que ja el coneixem, ja l'hem vist moltes vegades. I jo ho entenc perquè són pel·lícules tan cares amb una estructura i un pressupost i una tecnologia que ell la fa evolucionar. Ell ja evoluciona el llenguatge cinematogràfic, el Cameron, amb els seus efectes especials. Encara me'n recordo de Terminator 2. Va ser fantàstica a nivell tecnològic, que avui en dia no té cap... O sigui, ha evolucionat, però allà està fantàsticament fet, no. Però ja tenia una història que era molt més, no sé, potser, no sé, és que aquesta d'Avatar ja em tira una miqueta enrere perquè no només per la seva duració, sinó perquè ja m'imagino el que passarà. És a dir, estem en un entorn natural molt bonic i tal, però què ha de passar? És com recordo la trilogia de la nova franquícia del Planeta dels Simis. Què passa? Tot està molt ben explicat, però necessita tindre unes seqüències d'acció espectaculars. Llavors, ja tenim aquestes seqüències de guerra, de violència, perquè és això el que també vol veure la gent, no? Aquí Sony estan bé, eh? Jo vaig estar... No, segur. Em va agradar. Segur, l'acció em va agradar. Però és una cosa que ha de passar, és a dir, jo no la veig orgànica, és a dir, és que ha de passar perquè és un espectacle. I ja, això és un punt. Hollywood, està. Hollywood, no, i estic d'acord que s'ha de veure al cinema. Jo és que, clar, jo si la veiés a la televisió no serà el mateix, evidentment. Per això té tant d'èxit. Per això té tant d'èxit. Per mi, més que la polèmica, el debat és que la gent, jo he parlat amb la gent i em diu, mira, jo no vaig al cinema, però vaig a veure Avatar al cine, perquè jo a casa meva, amb un equip d'una tele fantàstica, gran, en 4K, amb un so genial, i no em molesta la gent al cinema i si vaig amb la família no em gasto 50 euros, doncs es queda la gent a casa. I què també ha passat? Amb les plataformes. Tenim Netflix, Prime, que t'estrenen pel·lícules directament, que ja no passen ni per la sala de cinema, o te l'han estrenat com HBO un mes i mig abans al cinema i ja la tenim a plataforma. Aquesta finestra, que el Tom Cruise això s'ocorre, perquè també hem de dir que guanya diners, és a dir, aquests actors, quan fan una pel·lícula al cinema i tenen d'èxit i duren més, ells reben un bonus. ¿Vale? Si aquesta finestra la treuen i la passen directament a plataforma, aquests actors, aquesta gent que treballa, perd diners. Bueno, ja són milionaris. Però el que vull dir és una cosa econòmica, ¿vale? Però el que vull dir és que també ell, Tom Cruise, pensa en la gent i a la indústria. S'està perdent molta... les distribuïdores, les sales de cinema, la gent que treballa en aquest àmbit. Per què? Perquè va directament a la plataforma. Això és com l'Amazon, ¿vale? Directament és com l'Amazon. No anem a la tenda. Directament comprem a Amazon, que és més barat, i ens ho donen directament a casa. És això una mica. I aquest debat de grans pel·lícules? Doncs sí, Avatar, Maverick, pel·lícules que a pantalla gran, Dune, la gent va al cinema. Pel·lícules petites? Jo no ho tinc clar. Tenim un al carrer... Ha passat amb el Carràs i Asbestes? Sí, però quantes més pel·lícules s'han estrenat? No, estàs parlant de dues. No. Dues de potser 60 pel·lícules o 70. Però així estem canviant alguna cosa. No, per posar-te un exemple, el Menú, que és una pel·lícula amb uns actors de puta mare i amb un nivell actoral fantàstic, amb una història molt bona, i d'això ja ha passat per cine sense pena ni glòria. I és així, i sap greu. I què passa? Que les plataformes s'estan fent cada cop més fortes perquè els arriben les coses i la gent les veu i es subscriu a les plataformes. A més, és molt més barat que anar al cinema, deixem-ho clar. I cada cop que tenen més pel·lícules, més novetats, més fortes es fan, més cops tenen més poder adquisitiu per dir-li a la gent porta'm la teva pel·lícula, porta-me-la directament aquí. Sí. Jo no estic en contra ni molt menys de les plataformes, a mi em sembla fantàstic que siguin, de fet les fem servir, les mirem i són fantàstiques. Per mi ara mateix hi ha massa oferta,
a les plataformes. Aquesta Massa. és una assignatura, si vols l'obrim un dia, però tu et poses i dius estrenes a Netflix de sèries aquesta setmana mateix i et faries creus. I amb tots els respectes de la merda que s'està estrenant. Perdoneu-me, però és que és així. No, és així. Bueno, Si però tota la gent que viu s'estrenen 30 d'aquesta coses, indústria no- també, No, que aboguem per les sales d'exposició. Però passen desapercebudes moltes coses quan s'estrena tant. Però Bueno, jo no però dic que estan allà, al tornem final estan a fons d'armari i algú hi cau després, eh? Avui en dia quin problema tens? A què estàs acostumat? O què està acostumada la joventut? TikTok, Instagram, què són? Vídeos curts, vídeos d'un minut i mig. Què fa la gent amb una sèrie o amb qualsevol cosa o amb qualsevol pel·lícula? La posa. Si els primers 5 minuts ja no t'ha agafat, ja no t'ha entrat, la treuen perquè hi ha tanta oferta que t'és igual. Jo no et dic que haguem de tornar al model d'abans, que teníem només una opció i ens havíem de tragar tots el que féssim, vale? Que tots veiem l'1, 2, 3. Vale? No fa falta tornar a això. Però cal tanta oferta, cal que tot vagi a plataformes, tot. Potser que ens ho plantegem una miqueta i que si les pel·lícules, que passi com abans. Abans tardaven, em sembla que era un any o almenys 6 mesos, recordo jo, més o menys eren 6 mesos, des de que s'estrenaven al cinema a que sortissin amb DVD o amb VHS o amb el que fos. Fem algunes polítiques d'aquestes, fem alguna cosa així, fomentem, ajudem els cinemes. Estan tancant un cinema gairebé cada setmana, eh? I el que no sabem nosaltres. Clar. Perdoneu, però l'al·legat, però sí. No, estic d'acord. I abans eren 3 mesos. És que ara el menú que parlaves tu, Cthulhu, aquest mes ja l'estrenen a Disney Plus directament. I no ha passat 2 dies, han passat des de, per dir-ho d'alguna manera, no? És que això Mira, la Blanquiló, Cthulhu, llegeixi una mica els missatges que ens arriben. No, gent que et diu, mira, la meva filla de 13 anys ja no té interès en anar al cine i les seves amigues tampoc. Normal. Si no es fomenta això, no es fomenta. Normal, però dic una cosa, també perquè ens hem acostumat, ja em poso a mi també, evidentment, a fer servir la maquineta aquesta que tenim tots a la butxaca, que la gent entra al cinema i vas veient les llumetes, que amb aquesta hora i mitja i 2 hores la gent no s'aguanta i en 3 hores ja ni t'explico, de mirar el telèfon mòbil i de veure què diuen i què no diuen i què no explico i on t'estic i on està l'altre, m'explico? I això també és un problema, perquè al final al cinema, una de les coses que jo ara dic, hòstia, és bo, perquè entres allà dintre i la idea és, va, el món ja no hi és. I és el que tinc aquí davant i me'n vaig allà dintre. I això és la gràcia, que ja no té casa, que té el cine encara. Tot i que costa lluitar-hi també, eh? I això diu, clar, és el que ens diu la Blanquiló, que les nenes i els nens adolescents ara mateix el cine és com un anti-natura per ells, de dir, ostres, que només puc veure allò? Jo vull veure 15 coses alhora. Jo vull sobreinformació. Una pel·li és poc. Ja, és així, eh? Bueno, ja no ho sé. No puc canviar de canal, quasi, eh? Jo us recomano, i això és una recomanació, això que has dit tu, per mi és un gran exercici a fer. Agafeu, si podeu, ja no us dic un cop a la setmana, però un cop al mes, si podeu, us aneu, trieu una pel·lícula de cartellera que us faci gràcia, aneu allà i durant aquestes 2... Si podeu, us diré més, durant les 2 hores que aneu al cinema, deixeu el mòbil al cotxe o a casa. Molt bé. I desconnecteu aquestes 2 hores. Molt bé. I proveu-ho, de veritat. Jo veig complicat, però sí, es pot fer. I després, jo crec que també, breument, el cinema de gènere de terror funciona molt bé entre els adolescents. Jo crec que és un gènere que és econòmic de fer i que funciona encara als cinemes, perquè la gent vol aquesta experiència compartir-la i amb grups d'amics que van al cinema. Jo crec que en aquest aspecte el gènere de terror no té tanta crisi. I després, el tema del cinema, jo crec que el negoci de la multisala ja no funciona. Tot està ple de multisales i què fa? Clar, tenim Avatar a 10 sales, si hi ha 10 sales, a 9 està en Avatar, però ja no funciona el sistema multisala. S'han de fer cinemes de sala única o tancar sales. És que com ja passava abans, no? Quan érem joves, molts cines tenien al final 2 sales, els molt grossos en tenien més, potser sí, no? Però n'hi havia molts d'una sala. I posaven la pel·lícula que tocava i, bueno, era la més grossa, la més potent, la més coneguda, la més, no sé. Potser durava menys temps i després en posaven una altra. I que també guanyarien qualitat, perquè no ens enganyem. També això, que la crisi del cinema ha fet que també les sales, si tu vas a una sala, jo a vegades veig que la qualitat de la imatge no és bona. Per què? Perquè té un projector que jo veig que està apagada la llum. És a dir, que els colors que no es veu, no es veu bé, perquè això té un manteniment que és car i tot això és com una bola, no? Tot afecta. I el problema és que és quan vas a un restaurant, no? Que
que tot va molt bé, però si fallen els clients, el menjar, la porció ja és més petitona. Després ja no, els ingredients no són tan bons. Sí, clar. Tot és clar. un procés. És una roda. Sí, Sí. Sí que es fa, per dir alguna positiu del jovent, diguéssim, sí que s'estila o s'ha estilat una miqueta això del, no sé si vostès, senyor Sandrowski, amb les seves filles s'hi ha trobat o alguna cosa, que no comples o aniversaris que han fet això d'anar que la festa d'aniversari és portar tots els nens que convides a la festa d'aniversari al cinema i després a fer un berenar o alguna cosa. No sé, abans s'estilava. Doncs no m'ha passat, però m'agrada el que em dius. M'agrada la idea per proposar-ho. Jo m'hi he trobat, i no fa gaire més m'hi he trobat i es fan cosetes d'aquestes. No està mal, la veritat. En vez d'anar, quan són una mica més grans, ja no estic parlant de molt petits, però quan ja tenen una certa edat, saps? En lloc d'anar, que ja no vas al Chiqui Park, doncs dius, mira, anem a veure. I no sé, és una manera també, no, al final, també som nosaltres també, no? El que veuen de nosaltres, no? El que veuen els joves dels grans, el que van veient de nosaltres és el que copiaran, no? Si nosaltres acostumem a anar al cinema i els acostumem a portar, suposo que tot i que hem de lluitar contra tot l'hàbit que els elements. Sí. L'hàbit. I jo amb el meu grup d'amics cada vegada estic... Bueno, hem ara generat ja un hàbit una vegada al mes, a part que jo vagi a veure les pel·lícules que vagi a veure, he de quedar per fer l'entrepà, aquell dia que sopes, que tal, i a sobre veus la pel·lícula, no? I al final és això, és generar entre tots un hàbit de gaudir d'aquella trobada allà, perquè al final el cinema és una trobada social, també, És una trobada social. Evidentment, sí, important, sí. Doncs no sé, família, portem 1 hora i pico. Aquesta vegada em toca a mi editar el programa i com ens allarguem una miqueta més, no sé per on... Podem... No sé si volíeu comentar vosaltres alguna cosa així molt ràpid. Hi havia una de les 12, no sé què, aquella francesa, no l'ha comentat, no sé si volia dir alguna cosa molt ràpid. Sí, la nit de les 12 és? Jo crec que és perfecte acabar amb aquesta pel·lícula. Jo crec que 1 hora i mitja és perfecte també com a podcast. Pot ser maco, no per les ràdios, evidentment, que és massa llarg. Jo crec que La noche de les 12, que està filmint, una pel·li francesa que és un thriller, però especial. El Dominic Moll, un grandíssim director que també té com es diu l'altre de les bèsties, també, que... Solo las bestias. Solo las bestias, que també està molt bé, les dues, Sí, vostè va fer la crítica, el coneixem per Harry, un amigo que os quiere, amb el Sergi López, de fa molts anys. La mítica aquella, fa anys ja, sí. Doncs Catulo li recomano, jo crec que el Sandrowski pensa el mateix, li recomanem la pel·lícula. Ens trobem amb una història basada en fets reals. Està basada també en l'experiència d'una policia durant un any, una investigació. Molt real, Molt policial, molt real. Sí. I em va agradar perquè és la història d'un assassinat d'una noia des del punt de vista dels policies, de la seva investigació tan frustrant. I és molt real, com vostè diu. I els personatges són reals. Això em va agradar també. La família, els amics, els presumptes autors. Sí, però per la vessant policial els vaig trobar gent real. No són simpàtics, són gent com amb defectes. De carn i ossos, amb mala llet, Això és. Que riuen quan no voldries que riguin, riuen, o quan no voldries que... Hosti, aquest ara que es tira pets, no? Doncs potser es tira pets. Sí, perquè és normal, no? Perquè tenen ja... han vist tantes coses que per sobreviure han de tenir aquest humor negre, perquè si no, no podrien viure. Però també és l'obsessió d'aquests policies per resoldre un cas. I també el que la fa especial és que parla realment, si traiem la part d'investigació policial, del conflicte entre homes i dones. Parlen de la violència dels homes a les dones. I això està explicat d'una manera que la fa... És una novetat per mi, no?, en aquest aspecte. I també com te la mostra. No és una pel·lícula amb grans persecucions. És com molt plana en aquest aspecte i en moments de tensió. Com molt documentalista. Això és. Sí. És una bona pel·lícula. És una bona pel·lícula d'aquestes que agraïm tenir aquesta grandíssima plataforma que no em cansaré mai de dir, per favor, filmin. És la plataforma, ho sento. No? Ho és. Al final aquestes grandíssimes propostes com aquesta altra que hem dit del mateix Dominic Moll les trobes aquí i que són aquelles sorpreses que dius, hòsties, que interessant. Interessant, però també trobo a falta que no, si no m'equivoco, jo al cinema crec que no ha arribat aquesta pel·lícula. I a França va tenir èxit.
És veritat, és veritat. És una bola, què fem? Que com ja no s'estrenen, potser no hi ha exhibidora, una distribuïdora, ja van directament a plataforma. I és una pena perquè aquestes pel·lis al cinema també agraden molt. Clar, però tu te les jugaries amb una... És que hi ha molta producció. És que hi ha molta producció. L'altre dia llegia al cinema espanyol, per dir alguna cosa, del que s'ha estrenat aquest any 2022. Ara no, igual me'n vaig de 50, però no sé si eren 200 i pico pel·lis, 220 i pico, cinema espanyol, i miraven el 2002 o 2003 i no sé si eren 70 o 80. O sigui que al final, ja no només per les plataformes, que evidentment tenen molta culpa també perquè tenen molta producció, no? Però que s'està estrenant molta més pel·lícula. O sigui, les indústries també s'han fet molt més grosses, Sí. Perquè llavors, és que al final això és un embut. I cinemes, per molt que hi hagi multicine, però sí, vale, però si tens 18 sales i la majoria estan buides, i és que si les pel·lícules no acaben d'entrar... Vale, però és que a veure, els grans cinemes de centre comercial, aquesta pel·lícula no te l'haguessin estrenat. Te l'haguessin estrenat a un cinema de versió original que curiosament, per sobreviure et posen Maverick o Avatar, perquè és que si no, no poden mantindre's. Però deixi'm un incís, i sé que és una de les grans pel·lícules que sobretot per la crítica, que ha tingut molt bona rebuda, Mantícora, no? Mantícora la vaig veure al Molocine de Badalona. Hòstia, mira, Mantícora, quina sorpresa, no? Posen Mantícora. Sí. I diria jo que és més fàcil la nit del 12 que Mantícora. Per exemple. I digui, Mantícora està molt bé, però és especial també. Sí. No sé, vull dir que al final la nit del 12 no deixa de ser pel·lícula de suspens, d'investigació... Sí, no. Pot tenir el seu interès. No és d'art i assaig, la pel·lícula. Encara que té un ritme lent... Té un bon ritme. És una pel·lícula que la poses... Bueno, li posis aquí, si t'agrada el cinema, hòstia, és una bona pel·li, que ha estat molt bé. Ha estat molt interessant. Això és. Però trobo a faltar potser estrenar aquest tipus de pel·lícules que són interessants i que li donin publicitat a una sala de cinema, no? Però és veritat que hi ha massa estrena. Quan fem la cartellera, vostè, Sandrosi, cada divendres fa la cartellera a l'Instagram, que parlem, que posarem i tal, i és que hi ha 10 pel·lícules potser per setmana. Sí. I d'aquestes 10, només una o dues la gent les aniria a veure, realment. Però si ens perdem nosaltres, mira, ara tenim la de Guy Ritchie. Sí. Que tinc moltíssimes ganes de veure. He anat a veure Avatar i ja veurem quan puguin a veure la Guy Ritchie, no? Però vull dir que se't posen a la cua, la del menú. Quantes ganes tenia jo de veure la del menú? Vull dir que fins i tot volent-hi anar i anant-hi, com hi anem nosaltres, donem exemple, tampoc arribem ni a la meitat de les que volem veure, no? Al cinema. Sí, bueno, és complex el tema, sí. Doncs mira, només així mirant ràpid, perquè es faci una idea. Mantícora actualment la té 9 cines a tot Espanya i el menú a 32 cinemes. O sigui que el menú encara aguanta. Té cinemes. Encara aguanta. Sí, a Barcelona li diré que està a 9 cinemes de Barcelona, de la província de Barcelona, no estic parlant de... La majoria són en bolsa i tal, i diré, serà Bosque, Balmes... I passis que, jo també ho sé, perquè són passis que potser és un horari d'un passi només. Perquè ja no es fan 4. Només fan un, dos passes. Ho fa molt, això també, Sí. Bueno, doncs família, escolti'm, jo crec que ja en tenim prou per avui, ens ho hem passat molt bé, hem disfrutat, hem parlat de cine, esperem que hagueu disfrutat, gràcies als que hi heu estat, als que hi sereu, i bon dia, bona tarda, bona nit, i gaudiu del cine, salut i metratge, això és una bomba, ens ho passem pipa, ens veiem a l'Insta, no falleu, allà hi som i no ens escapem d'allà, Insta i Facebook, a tope. Això és perquè posem pel·lícules crítiques que no hem parlat aquí, Crazy Clips amb clips de pel·lícules i a continuar. Catulo, ens veiem als Gaudí o no? Què ens diuen? Ens deixen anar, no? Ens deixen anar o no? Seguiu-nos, els estic posant, seguiu-nos als Gaudí. Exacte, vinga, va. Que vagi molt bé. On ens veiem, si no, Catulo, on ens veiem? Ens veiem a les sales, ja ho sabeu. Vagi bé, família. Adéu, penya.